Temps per als esports. La Rapitenca va tornar a perdre fora de casa, aquest cop contra el Gavà per 2-1. Quan resten 4 jornades per acabar la temporada, el descens de categoria és pràcticament un fet i el conjunt d'Antoni Teixidor jugarà els pròxims partits amb el futur decidit. Antoni Teixidor ha anunciat en declaracions a Canal Terres de l'Ebre que no seguirà dirigint la Rapitenca a la pròxima temporada. Un dels principals motius ha sigut el seguit de derrotes a la segona volta de la competició, fet que ha propiciat que l'equip tinga pràcticament assegurat el descens de categoria. S'han torçat molt les coses, han hagut moltes coses durant tot l'any. Ahir feia un recompte, quan em vaig arribar a casa a la 1 del matí, un recompte de baixes, per no equivocar-me. 12 baixes hem tingut. 12 baixes, a més, que ara serien la majoria titulars, no? Vull dir, és massa per un equip com la Rapitenca, però bueno, han vingut així les circumstàncies, s'ha privat potser una mica més el tema econòmic, lògic a més que l'esportiu, però bueno, han sigut, parodiant una mica la Bíblia, han sigut 7 anys de vaques gordes. Llavors esperem ara que pels que vinguin, perquè jo no seguiré, ja ho anticipo, no siguin 7 anys de vaques flaques, no? I la Rapitenca torni a ser, si no en un any, en 2 o en 3, una altra vegada la referència futbolística de les Terres de l'Ebre. L'última derrota va ser el dijous contra el Gavà, equip que també lluitava per sortir de les últimes posicions, però no va ser capaç de superar el seu rival i es va deixar els 3 punts vitals per a la permanència. La Rapitenca va sortir amb tot per intentar guanyar el partit i mantenir l'esperança de seguir lluitant per la permanència. Però tot i les ocasions, els dos equips van arribar al descans amb empat a 0 al marcador. Ja a la segona meitat va arribar el gol dels locals que posava l'1-0 al marcador, amb un gol de xilena de Quiles. Ivan Montaner va empatar el partit al minut 62 i els rapitencs ja comptaven amb sumar un punt, però en una de les darreres jugades del partit, al temps afegit, un error de Josué va fer que Quiles interceptés la pilota i posés el 2-1 definitiu al marcador. Amb un planter ple de baixes, ja han marxat 12 jugadors, el tècnic rapitenc, Antoni Teixidor, va tenir moltes dificultats per crear un equip estable i competitiu, un fet ja habitual en els últims partits. A 7 punts del Masnou i el seu futur pràcticament decidit, el diumenge jugaran a casa contra el Castelldefels.